La sorpresa ha estat tan emotiva que na Margalida Ripoll no ha pogut aguantar les llàgrimes. Llàgrimes d'alegria, això sí. A la seva germana, en Antònia, li ha agafat un atac de riure, perquè pocs s'imaginaven avui matí que en aquesta sala de la residència trobarien Nico López, Xavi Ginart i Dani Fiol, una representació del club de la seva vida. El meu home, tu saps que jo va jugar 20 anys amb el Baleares. Si hagués tret la loteria de Navidad d'un dècim de 20 euros, no m'haguessin fet tant de feliç com ara això que he vist, no sé què m'ha pegat, com una cosa que dic, Margalida, i per gent em fa 90 i que pareix, que en tenc 40, ara me posaria a ballar, si pogués. Ara veure tots aquests al·lats, i veure tot això que han volgut, a veure morts. És impensable que tu jugues el diumenge i aquí a la font de la Cala Cap de Pere hi ha aquestes dues donetes i aquest home que quan marcam un gol ho celebren com nosaltres, quasi. I doncs figuen dins el quart i fan el gol i pega un crit i me diu deixarà tothom. Balearica hasta que me mori i vull que me posin una bandera d'un Baleares quan me mori en el bagum. Això veure totes aquelles personetes que han vingut a ver dues beates. Sí. Pitjor que no la loteria. L'alegria ha estat tan gran que no han tardat gens ni mica a contar-ho per tota la residència. Hemos venido, hemos encontrado medio equipo del Baleares. I fins i tot algunes tenien enveja de la bona. Y a mí no me lo han dado. No, porque tú eres del Baleares. Eren 8 germans. De les 6 dones, 4 es varen casar amb futbolistes de l'Atlètic Balears. Na Margalida en parlaria durant hores i hores del seu difunt marit. El sopeu, li va llevar la pilota de Montesquieu. Històries que recorda com si fossin ara mateix. El present i el passat de l'Atlètic Balears units pels records i les il·lusions. També un dècim vol aniria molt bé tot.